Si l'any passat un sac de pèl·lets de 15 quilos costava uns 5 euros amb l'IVA al 21%, per què ara el mateix material costa una mitjana de 7 euros malgrat que l'IVA es troba al 5%? El govern de l'Estat, per tal de fer front a la inflació i a la pujada dels preus dels biocombustibles, ha reduït l'impost del valor afegit d'alguns productes com el gas, les briquetes, la llenya o els mateixos pèl·lets. Aquests, però, continuen sent cars per la majoria de ciutadans. Això es deu per diversos factors. El principal, la pujada dels preus de l'energia en el procés de fabricació o dels carburants en el transport per la guerra d'Ucraïna. Bé, el pellet, per efectes de la guerra, que han augmentat tant els carburants, les energies, que les energies que es necessiten per a la pròpia fabricació, i els carburants per a transportar-lo ha fet que augmenti molt i després també la falta d'oferta, doncs, ja sabem. La majoria de pèl·lets provenen d'altres països europeus, però es podria reduir els costos, per exemple, de transport si es fessin aquí. Això, però, no seria viable per falta de matèria primera i, per tant, no seria una opció. Si aquí s'implementa una indústria que ha de produir pèl·let, necessitarà una quantitat de matèria primera constant. Llavors, clar, és molt difícil que aquesta quantitat de matèria primera pugui ser subministrada per un entorn de clima mediterrani. Llavors s'ha de portar de fora. Llavors, clar, han de tindre en compte les emissions del transport, que no són poques, i per tant, a nivell de sostenibilitat, no?, d'emissions de CO2, la cosa ja no és sostenible. Al nostre territori, a més, s'ha d'afegir la dificultat per a comprar la biomassa sòlida que cada cop es troba a més llars catalanes.